Moltes gràcies. En primer lloc, disculpar-nos per aquest retras. Hem tingut uns problemes tècnics que esperem que ja estiguin solucionats i agrair-vos la vostra presència a la nostra roda de premsa. Volíem fer esment a algunes qüestions d'actualitat que hem viscut dins i fora del Parlament de Catalunya. El primer d'ell, la situació de la presidenta Laura Borràs al capdavant del Parlament de Catalunya. És evident, a hores d'ara ja, que la presidenta del Parlament ha mentit al ple del Parlament de Catalunya, ha mentit a la ciutadania de Catalunya i ha mentit a tots els diputats i diputades del Parlament. I que ho ha fet de la forma més deslleial possible. Primer, mentint al ple del Parlament sobre la situació del diputat Pau Juvillà, dient que no li acceptaven la delegació de vot per un conflicte d'interessos inexistent i ocultant la seva situació com a diputat al Parlament de Catalunya. I la segona, eludint les seves responsabilitats com a presidenta del Parlament de Catalunya i engegant un ventilador sense fi d'excuses, de mentides i de repartiment de culpes. La presidenta del Parlament ha culpat a tothom que es podia culpar. Ha culpat a la pròpia candidatura d'Unitat Popular, al president de la Generalitat, a l'expresident del Parlament. I, per últim, ha tingut la indecència de culpar els propis treballadors públics del Parlament de Catalunya. I creiem que és una situació indecent que degrada les institucions del nostre país. Cada dia que la presidenta Borràs és presidenta del Parlament de Catalunya, degrada més i més les institucions catalanes. Per un simple motiu, perquè està intentant utilitzar la presidència del Parlament com a trampolí per a la seva candidatura a Junts per Catalunya. I creiem que aquesta subordinació de les institucions catalanes als interessos particulars de promoció de la presidenta del Parlament és vergonyosa i degrada la democràcia al nostre país. I, per tant, només hi pot haver dues sortides, o la seva dimissió o el seu cessament. I creiem que les forces polítiques que han acompanyat a Laura Borràs a la presidència del Parlament, especialment Esquerra Republicana i la candidatura d'Unitat Popular, han de reflexionar i han de retirar el seu suport a Laura Borràs com a presidenta del Parlament de Catalunya. Creiem i insistim que cada dia que passa la presidenta Borràs com a presidenta del Parlament de Catalunya degrada més el Parlament de Catalunya, degrada les institucions democràtiques i degrada la nostra democràcia. El segon aspecte que volíem comentar, que és d'actualitat, són les eleccions a Castella i Lleó. El primer que vull fer, a pesar de que són uns moments durs, és agrair a tota la militància del Canvi a Castella i Lleó, a tots els militants d'Unidas Podemos que han donat el millor de si mateixos, que han invertit temps en aquesta campanya. El primer que volem fer des d'aquí és agrair-los el seu esforç i la seva dedicació. Sabem que han sigut uns resultats dolents, sense pal·liatius. Ha sigut un resultat pitjor del que ens esperàvem i pitjor que el que necessita el nostre país. I, per tant, entenem que s'ha d'obrir una reflexió política a partir d'aquests resultats. Cal aparcar retrets i cal obrir espais de deliberació que siguin honestos, que siguin valents i que ens permetin fer una diagnosi seriosa i rigorosa de la situació que viu el nostre país i de la situació que viuen les forces del canvi. Fa anys ja que vam sorgir com a força política i vam sorgir en un moment d'excepcionalitat i vam sorgir per construir un espai de majories al servei de la ciutadania. I creiem que avui molts d'aquells elements que van fer possible i necessari el nostre sorgiment com a força política segueixen avui vigents. Avui encara la desigualtat segueix sent un dels motors principals de la injustícia a casa nostra i la regeneració institucional segueix sent un mandat per a complir des de les autonomies fins a la pròpia jefatura de l'Estat. I la crisi territorial segueix avui oberta al nostre país i ho hem vist també a Castella i Lleó amb la irrupció de les candidatures vinculades a l'Espanya buidada. I, per tant, tots aquells elements que ens van fer sorgir com a força ciutadana i com a força de majories i que van fer de Podemos un espai de majories al servei de la ciutadania del seu país i al servei de les polítiques de canvi segueixen avui vigents. I aquest ha de ser l'objecte central de la discussió. Com recuperem
un espai polític de majories, com construïm entre tots i totes un espai polític de majories que sigui capaç de canviar el nostre país i d'abordar les principals crisis que vivim. Insistim, creiem que s'ha d'obrir un període de reflexió, però creiem també que ha de ser honest, que ha de ser lleial, que hi ha d'haver companyerisme a l'hora d'avaluar la situació i que aquest debat ens farà més fortes per afrontar el futur de canvi que mereix el nostre país. Tercera qüestió que us volíem abordar avui. Hem presentat, com ja sabeu tots i totes, una proposta perquè Catalunya encari el debat sobre el finançament des d'una posició força, que refermi la seva vocació d'autogovern, que refermi la seva sobirania en termes econòmics i en termes fiscals. El primer que volem dir és que Catalunya no pot estar absent del debat sobre el finançament que s'està obrint al conjunt de l'Estat, perquè el finançament de les institucions catalanes és un dels problemes centrals en el nostre país i, per tant, Catalunya ha de tenir veu pròpia, ha de ser una veu forta i ha de ser una veu capaç de construir consensos per acabar amb l'austeritat fiscal en el nostre país, per acabar amb el dumping fiscal en el nostre país i per construir un model de finançament que sigui just per Catalunya i que la permeti avançar en la seva sobirania, però també en la defensa dels drets socials en el nostre país. I el que hem proposat, com ja és conegut i que emplacem tant al Parlament com al president de la Generalitat a que faci pròpia, és que s'obri una comissió d'estudi al Parlament de Catalunya que sigui capaç de construir una proposta de finançament que aglutini a majories parlamentàries fortes i que, per tant, pugui presentar-se com una proposta catalana de majories davant la negociació del nou model de finançament, que estableixi un terra fiscal perquè s'acabin els paraïsos fiscals encoberts i el dumping fiscal en el nostre país i que respecti l'ordinarietat a l'hora d'establir un model de finançament i que, per tant, ens permeti sortir reforçats amb un sistema de finançament just que ens permeti construir un estat del benestar sòlid i ben finançat a casa nostra. I l'últim tema del que volíem avui fer una reflexió. Veiem com la taca d'oli de la corrupció s'extén per tota Catalunya. Ahir mateix la UDEF va entrar a l'Ajuntament de Cornellà en la causa relacionada amb el Consell Esportiu de l'Hospitalet. I, per tant, veiem com la corrupció del Partit Socialista de Catalunya s'escampa com una taca d'oli per tota l'àrea metropolitana. I el primer que volem denunciar és que hi ha un encobriment flagrant tant de l'alcaldessa de l'Hospitalet, que és alhora presidenta de la Diputació de Barcelona amb Junts per Catalunya. I el que entenem és que la sociovergència s'està cobrint les vergonyes per no donar la cara davant el que és un nou episodi de corrupció en el nostre país. I el que volem dir avui és una cosa molt clara. El PSC no pot amagar el cap sota l'ala mentre la UDEF està entrant als seus ajuntaments i en el moment en què tenen al seu principal càrrec polític, que és l'alcaldessa de l'Hospitalet i presidenta de la Diputació de Barcelona, imputada per un cas de corrupció del qual, a pesar de que som acusació, encara desconeixem el seu abast i, per tant, la seva implicació. I el que volem demanar des d'aquí és que l'alcaldessa de l'Hospitalet doni la cara i expliqui què està passant a l'Hospitalet, que l'alcalde de Cornellà doni la cara i expliqui la seva implicació en el cas del Consell Esportiu i que el senyor Illa doni la cara d'una vegada i expliqui a la ciutadania de Catalunya què està passant amb les alcaldies del PSC a l'àrea metropolitana. Ho he dit abans i insisteixo, som acusació en el cas del Consell Esportiu, exigim que es doni explicacions i no desistirem fins fer net en tots els ajuntaments de Catalunya. I, per tant, avui el que volem demanar és que els màxims responsables del PSC donin la cara davant d'unes imatges vergonyoses. La ciutadania del nostre país no es mereix veure a la UDEF entrar als ajuntaments i que després els màxims responsables de la ciutat i dels ajuntaments i del Partit Socialista de Catalunya s'amaguin i no donin explicacions.